doncs, avui una classe de ioga amb minis, amb ajudants. Farem el que podrem, oi? Aquesta és sobretot una classe per convidar-te a tu, que fa poc has tingut un petit o una petita, a que et vagis movent, sentint molt el cos. Anem a la classe d'avui a sentir molt, a observar molt, a anar avançant a poc. A les classes postpart sempre recomanem, en general durant tot l'embaràs, inclús a prenatal, que t'acompanyis de professionals que et guiïn, no només en l'àmbit de ginecologia, llevadores, fisios de sòl pelvià, dules, assessores de lactància, tot allò que necessitis. Avui dia tenim la gran sort que existeix i està al nostre abast. Nosaltres aquí gravarem una classe molt general, però pot ser que algunes postures et trobis que en el teu cas hi ha molèsties, hi ha incomoditat, no ho veus clar. No forcis, com deies, una classe de sentir molt i d'anar fent, compartir una estona junts. Sobretot deixa't d'acompanyar per tots aquests que tant en saben i que han estat estudiant anys per poder ajudar-te i acompanyar-te durant aquest temps. Així que som-hi. Començarem amb postura asseguda, còmoda, que tu entenguis per còmoda. Pot ser cames creuades amb alguna cosa sota o no. Si estàs més a gust, ara mateix, amb les cames una mica obertes, et permet créixer més, allargar més la columna, també és una opció. Cames estirades, tu mateixa, ves canviant inclús si ho necessites. Anem doncs a asseure'ns a la màrfaga. Els petits ens acompanyen de la manera que sigui més còmode per ell. Aquí en Vivo té un parell de coixinets, que sí, Cookie? I una manteta i la seva joguina amb fotos, però ajusteu els vostres com sigui més còmode. I se'ns ve de gust i sentim que podem desconnectar una mica uns segons, podem tancar els ulls, estar pendents d'ells a través de l'escolta i utilitzar aquest moment sense els estímuls visuals per intentar portar l'atenció cap al cos. Observar com comences la classe d'avui, com està el cos físicament. Inclús donar una mica de mobilitat a aquelles parts del cos que potser sents que estan més carregades, que ja has acumulat més pesos, més nervis. Sent la respiració, veiem que et diu, si està agitada, la mirem a relaxar, respiració més profunda. Prendre't aquí el temps que necessitis per observar, per sentir. Posar atenció a aquelles parts del cos que justament criden l'atenció per alguna cosa. Per rigidesa, per dolor, el que sigui. I guardar-te aquesta informació per a la pràctica d'avui. Sentis que estàs preparada, avui començarem inhalant braços pels costats amunt, entrellaçarem dins de les mans, girant palmells cap al sostre, t'estires. Exhalar, baixes per davant, arrodoneixes columna, baixes la barbeta cap al pit, separes omoplats. I
I ara torna amunt, començant a obrir els ulls, portes la mirada cap al sostre i exhales baixes. Inhala amunt i exhala bé al teu ritme, fent unes repeticions. Amb la inhalació cap amunt, desfem mans, anem amb la mà dreta al costat, estires, exhalant. Inhala, torna amunt, recol·loco. I exhalo, me'n vaig cap a l'altre costat. Inhala, torno amunt. Anem fent-ne una més a cada costat. Anem veient com avança la columna, com avança el tronc. Cap a la dreta buscar una torsió. Col·loques la mà al genoll, l'altra mà darrere, pots crear una mica de resistència. La columna segueix creixent. Respiro. Inhala, torno amunt. Exhala, cap a l'altre costat. I col·loco. Respiro. Inhala, torna amunt. Exhala, les baixes per davant, col·loques mans a terra, baixes ben bé al pit. Anem arrodonint aquí un moment la columna. No deixis que els glutis s'aixequin de terra. Continuem en contacte, tal com estàvem fins ara. I vas baixant. Fins on t'arribi està bé, no forcis. I a poc tornem. Però tornem des de baix cap a dalt. Posa atenció a la columna i com si fessis vèrtebra a vèrtebra. Anem observant com senta. Vas col·locant, vas posant espatlles. Cervicals, bé, està genial. Treballar una mica la columna. Que tu també treballes, que marxes. Vam posar-nos a 4 potes. Sempre recomano millor treballar sense mitjons. Sempre el tacte, l'estabilitat del peu serà diferent. Aquest és un bon moment per treure'ls. Molt bé, posar-los a 4 potes és el moment perfecte per anar-los involucrant amb ells. Pots posar 4 potes amb una mà a cada costat. Sí! Comencem mirant la línia espatlles amb canells, la mà ben plantada, caderes amb genolls, i ens anem a fer un moviment circular al voltant de les mans, sentint com es va activar a poc també la força abdominal, la força dels braços, suau. Canvia de sentit, com sentis còmode. Quan tornes al centre, et quedes aquí. Anem amb la cama esquerra inhalant endarrere. Exhales, recull genoll al pit, arrodoneixo. Inhalo. Estiro. Exhalo, recull. Activa bé força de braços aquí. Per vigilar que el tronc no se'n balancegi. I mantenir una miqueta aquesta estabilitat, anar pujant la temperatura.
Queda't aquí, afegeixes braç contra l'endavant. Respiro, 3. Mirant d'activar la musculatura per crear una línia recta de cap a peu. Encara que no et vegis a cap mirall. Busca la sensació del cos per anar treballant aquesta línia. 2. I baixo. Vaig a buscar l'altre costat. Planto bé i vaig inhalant dret endarrere. Exhalo, recullo, no tinc pressa. Estira, queda't aquí. Afegeixes el braç contrari. Activa bé força el braç dret al terra. Exhalo i començo a posar més atenció i més atenció a l'abdomen, sentint com es va activant la musculatura per mantenir-los estables. Torno cap a terra. Fantàstic. Anem aquí. A passar la cama esquerra cap endavant. Plantarem el peu una miqueta més enllà d'on te teníem la mà. On te vas? Tu vas al meu peu. Escolta. Escolta. Te vas anar cap aquí. Molt bé. Molt bé. Val, ens incorporem. Fantàstic. I des d'aquí anem a posar mans a les caderes. Anem baixant endavant, suau. Exhalem, ens anem endarrere. Jugant amb aquests dos moviments, si sents que perds molt l'estabilitat, dona't una mica de suport amb les mans a la cuixa. Pots posar una cadira, inclús també que t'ajudi, t'acompanyi. Com dèiem, l'exercici és molt de sentir, molt d'adaptar. Col·loquem mà dreta al genoll, obrim braç esquerre endarrere. M'emporto la mirada. Torna. Epa! On t'has anat? Grans sorpreses! Porto mans a terra, m'emportaré la cama al costat. Vols quedar aquí una mica? Ell també treballa, treballes l'esquena, treballes la cobra. Bé, ens incorporem. Des d'aquí inhalo braços amunt, creixo. Exhalo, me'n vaig a l'esquerra, recolzo una mà i m'estiro lateralment. Oh, que bé senta. Queda't. 3. Epa, molt bé, 2. I torno amunt, has fet la volta? Rei, molt bé. Vols tornar? Ja ens ho dirà. Torna a cama. Anem amb la cama dreta. Planto el peu i me'n vaig inhalant endavant. Exhalant endarrere. Mira, posarem un llibre per llegir.
dreta davant, cadira baixa, mà esquerra al genoll, braç dret a darrere. Obrim la torsió. Torna al centre. Mans a terra, ens donen una mica de suport per portar la cama al costat. Incorpores, inhalant braços amunt, col·loco bé i exhalo, me'n vaig a la dreta, a la cama. Colzo una mà, estiro. Inhala, torna amunt. I exhala, baixa cap a terra. Col·loquem mans, m'emporto la cama. I me'n vaig aquí a clavar puntetes dels peus per anar cap al cos. Estiro bé coxis cap al sostre. Puc flexionar i estirar una mica les cames. Les puc emportar cap al costat, per un centre, cap a l'altre. Molt bé, d'aquí inhales, mires entre les mans. I exhales, és caminant. Recomano que comencis passet a passet, fins on et permeti el que tinguis a la marfa, tot l'espai que tens ocupat. Des d'aquí inhales, allargues columna mitja alçada. Estires bé les cames, exhales, llisques avall. I anem a fer-ne dues més. Inhala mitja alçada. Exhalo, llisco avall. Inhalo, creixo. Exhalo, flexiono allà on t'arribis. Inhalo, me'n vaig amunt, puc flexionar una mica els genolls. Exhalo, m'estiro a l'esquerra. Inhalo, torno. Exhalo a la dreta. Inhalo, torno. I baixo per davant. Trobem les mans al pit. A reconnectar aquí la sensació del cos, de peu. Aquest canvi d'estar assegudes a quatre potes, genolls, sentir el pes sobre la planta, la meva base, les meves cames. I ens n'anem amb el pes sobre el peu dret. Anem posant peu esquerre al final de la màrfega. Busquem un garreu suau. Planto el taló, alineo bé els malucs, les festes ilíaques mirant endavant. Inhalo, braços amunt. Obro una miqueta el pit, exhalo, baixo i aprofito aquí per interactuar una mica. Inhalo, pujo. Exhalo, dues. Inhalo. I baixo, tres. Inhalo. I quatre, bé. Inhala, puja amunt. Estira les dues cames i baixes. Mans primer a la cuixa i anem lliscant avall. Per la piràmide, recolzo mans, si no arribo baix no passa res, queda't a mitja cama. Com dèiem, posa una cadira, un totxo, si en fa servir, un bloc. Inhalo amunt, puc flexionar una mica el genoll. Exhalo, obro garrer 2. Ens passarà aquí el garrer 2, que si tenim ganes de potenciar-lo una mica, aquest trosset de màrfega ens queda curtet, ens anirem a col·locar al costat d'ell. Pensa en portar-te també l'altra cama, que els turmells haurien d'estar més o menys alineats, com si volguéssim anar a fer una creu. Des d'aquí busco la intensitat que jo vulgui, més distància de peus, més intensitat. Allargo columna, estenc braços, sense pes, no estan resistint res, tan lleugers. Inhala aquí, exhala endarrere, ens estirem amb una mica de recolzament a la mà. Inhala, torna.
I exhala, fas una roda de braços. Anem a col·locar la mà esquerra a terra on ens permeti a l'espai. Posem el genoll i ens anem amb la cama dreta darrere. Col·loca't aquí una mà a cada costat del petit, genolls una miqueta endarrere, puntes dels peus clavades a terra. Inhalo, me'n vaig glutis cap a talons. Exhalo, vaig a davant, em quedo aquí una planxa, activant bé glutis, activant bé cremallera. Inhalo, me'n vaig endarrere. Exhalo, pujo una planxa de genolls. Activo bé. Inhalo. Exhalo, pujo i creixo des de la corona, no deixo que el cap estigui penjant. Que no, Vigó? Inhalo. I exhalo, torno, vigilant lumbars, que no se'm col·lapsin. Si no puc, em quedo descansant. 3. 2. Segur que ho estan fent superbé a casa meva. I torno. I em quedo aquí, 3. 2. Vinga, som-hi. Des d'aquí anem a fer una mica de braços. Si et sents forta, si t'han donat l'ok per anar treballant, xaturangues, flexions, anem a provar això. Inhalo, baixo, fer un petó. Exhalo, pujo. Inhalo, baixo, fer un petó. Exhalo, pujo, vigila'm els cabells. Que sí? Que t'agraden molt? Segur que no ets l'únic. Segur que a casa també passa. Si és massa, aprofita que tinguis alguna paret a prop, segur que en tens alguna, i prova la paret. Mans a distància d'espatlles, peus una mica darrere, primer trobo la planxa, activant bé glutis, activant bé abdomen, que no em quedi el cul fora, que no se'm col·lapsi la lumbar, i baixo aquí. Practiquem la tornada al chaturanga. Oi que sí? Practiquem la tornada al chaturanga. Som-hi. Quan n'hem fet unes quantes. Inhalo, me'n vaig a 2. Em quedo 3. 2. Inhalo, mirada entre les mans. Exhalo, camino. Faig 2 grans passos i em vaig coneixent el meu terreny. I vaig al principi de la marca. Inhalo, allargo columna, estiro cames, em col·loco bé, estiro avall exhalant. Inhalo, mig exhalant. Exhalo, estiro avall. I una més, inhalo. Exhalo. Inhalo amunt, braços cap al sostre. Exhalo a l'esquerra, col·loco la mà, estiro. Inhalo, torno amunt. Exhalo a la dreta, super. Inhalo, torno. Exhalo, pas davant del pit al costat del cos. Anem a posar el pes sobre el peu esquerre aquesta vegada. Me'n vaig endarrere, línia al guerrer 1. Trobo la meva distància. I des d'aquí som-hi junts, inhalo amunt. Obro pit, exhalo, baixo. Ala. Inhalo, les cames m'aguanten, forces. Exhalo. Pujo. Què passa amb tu? Molt bé, inhala amunt. Estira cames. Exhala, baixa, col·loca mans i llisquem. Vigila aquí els malucs que continuen alineats, que no s'amogui el nostre dret cap al costat. Què passa? Mira.
aquí avui de moment estem tranquils, però en qualsevol moment que hagis de canviar pañal, que hagis de donar pit, poses pausa, agafes el teu temps, oi que sí, Vigo? I continues quan acabis. D'això es tracta aquesta pràctica amb nadons, de compartir una estona junts, sense pressió, per l'un, per l'altre, oi que sí? Vinga, flexiono una mica genolls, inhalo, pujo. I exhalo, vaig al darrer dos. Perquè ens continuem veient, jo canviaré de costat, però continuem amb el peu esquerre, oi, Vigo? Sí, un costat cada un. I aquí creixo, braços lleugers. 3, respiro. 2. Vinga, inhala. Exhala, cames endarrere. Oh, que bé! Inhalo, tots. Exhalo, me'n vaig cap endavant. Baixo, cama dreta, baixo, col·locar genoll. M'emporto l'altra cama darrere. Bé, sí, bé. Vinga, anem cap al gos. Inhalo. Exhalo, baixo, recollint cremallera. Genolls cap a terra. Inhalo. Pujo amunt. Exhalo. Inhalo, pujo amunt. Exhalo. Inhalo. Oh, i exhalo. I seguim. Inhalo. Exhalo. Bé. Farem algunes repeticions més. Bueno. Després d'aquesta petita pausa, que us heu notat, us ha estat 20 minuts, entre fent pit i canviar porquers, Posem genolls a terra, posem cul a terra i anem a canviar postures assegudes. Començarem amb cames una miqueta separades, isquions a terra, una miqueta de glutis en fora per evitar que ens anem arrodonint. Planto talons, dic gros cap al sostre, creixo, i em vaig endavant com si volgués portar la barbeta a terra. Ves baixant a poc a poc, pots barrejar amb una miqueta de ioga per ells, una miqueta d'exercici. Obro braços, tanco braços, obro braços, tanco braços. Sí? O no, a vegades no els ve de gust. Molt bé, torno al centre. Anem a recollir cama dreta, posant el dors del peu cap a terra. Busquem una mica d'estirament aquí també. Mantenim l'alineació de caderes i de l'altre costat. Inhalo, creixo. Exhalo, recolzo la mà dreta a l'exterior de la cama dreta, la mà esquerra, perdó, a l'exterior de la cama esquerra, m'estiro lateralment primer. La mà m'acompanya, pot anar fins una mica cap enfora. Una exhalació, ens anem baixant, braç per davant, la mirada també canvia, em vaig direcció peu. No vol dir que hagi d'arribar-hi, és la direcció en la que vaig. Si arribo fàcilment continuo estirant endavant, l'altra mà em pot acompanyar. Torno al centre, me'n vaig a buscar torsió cap a l'altre costat. Mantinc les cames estables, mà esquerra al genoll o a mitja cama si no hi arribo, mà dreta endarrere. Torna al centre, anem a fer canvi. Recullo cama esquerra, poso bé el dors del peu, estiro la dreta. Inhalo, creixo. Exhalo, me'n vaig cap al costat, estiro lateralment. Segueixo respirant, anem atenció.
baixo per davant, em porto mà i mirada cap al peu. Continuo estirant més enllà, si arribo fàcilment. Fantástico! Susto! I torno al centre. Anem a buscar aquí torsió. Giro, la columna creixent. Torna al centre. Anem aquí a buscar planta en planta o inclús pots tenir un parell de pams de separació. És com la postura de la tortuga. Des de la columna neutra, baixant per vet al pit i et vas arrodonint. Vas baixant. Estirant la musculatura de l'esquena, en aquest cas. Els tres maluicos, els menjaré tots. Torno amunt a poc a poc. Bé. Des d'aquí anem a buscar postures una mica més estirades. Tenim diferents opcions. Sempre et recomanaria que et posis el cap amb la mirada tu a prop a ells que puguis, el simple fet de tenir-los controlats. Doncs jo m'aniré a buscar una miqueta en diagonal, baixo controlant. Si encara no tenim ok per baixar amb força abdominal, si encara fa molt poquet, estem començant simplement a tenir contacte amb el cos, posa't al costat i llavors patxa. Fem plantes dels peus directament en línia amb les caderes. Mans al costat per donar-nos suport si en podem, si no, anirem entretenint-nos amb ells. Inhalant aquí, mires d'enganxar l'ombra a terra i a l'exhalar aprieto glutis cap al sostre. Inhalo, vaig baixant com si volgués anar vèrtebra a vèrtebra fins a baix i exhalo a lent. Aquesta variació del pont, vull mirar que la lumbar arribi a contacte amb el terra. Treballar aquesta canellera de manera indirecta. Un parell més. Super, des de terra. Anem avui aquí a creuar cama esquerra per sobre de la cuixa dreta. Apropes cames. Vigiles que no els apropis tant, que s'aixeca l'esquena de terra. Mires el maluico ara. Baixo i estiro la cama amunt. Vas buscar una mà. Si el peu aterrat és fàcil, estira la cama de terra. Vas avançar un poquet a poquet. Flexiona i anem amb l'altre costat. Creuem la cama dreta, apropo,
dèiem, estirar la cama de terra. Baixem. Anirem a col·locar les dues cames a poc cap al costat dret. Miro que les espatlles encara em quedin mirant amunt. Enganxades al terra, mirant amunt, vull dir alineades, perdó, mirant a la mateixa direcció. Sí. Ens anem cap a l'altre costat. Vigo us anima des d'aquí. Que sí que els anima? Torna al centre. Tens dues opcions aquí per tornar a postura asseguda. Pots posar-te de costat i incorporar-te. Portes les mans al pit, balancejant suaument. Hagis fet unes quantes vegades aquest moviment. Planta, peu esquerra a terra. Inclús tenint la cama estirada. T'agafes de la cama dreta. Inhala i exhala. Comença a provar a activar cremallera, a activar abdomen i a pujar. Fins on te puges, a vegades ens sorprenem i acabem de pujar amb un roll-up. Si encara no és el teu moment, no forcis. Simplement per anar veient com va pujant com va augmentant la nostra força, com va tornant el nostre cos a la pràctica. El que sí que aprofito és la primera classe de ioga amb nadons. Sí, i és que sobretot evitis aquestes pujades de molta força. No és com un roll-up, ens posem del costat. Sí, anem a enfilar cap al final. Has tingut molta paciència avui, Vigo. Segur que a casa també han tingut molta paciència, tots els petits i petites que havien estat acompanyant les seves mames a la pràctica. Oh, senyor, quin petó més bonic. Ens asseurem, petit en braços, petit a terra, petit dormint o despert, petit al pit, tot el que sigui, totes les opcions són bones en aquest moment. Simplement per acabar. És un moment d'ulls oberts o tancats, el que sentis més còmode, però de contacte, si pots, d'agraïment, de tancar els ulls i dir gràcies per aquesta estona, aquest moment compartit, per la paciència que els petits han tingut, per l'esforç que el teu cos t'ha donat i per tu, per haver-te dedicat aquesta estoneta, encara que hagin sigut uns minuts. Per tot això que has fet, a part de tot el que portes al llarg del dia. Per tot això agraïm. I acabarem, si podem, tots junts, inhalant, braços pels costats amunt, exhalo, baixo per davant i fem Namasté. Moltes gràcies per compartir aquesta estona. Ens veiem a la pròxima.